Se retiren, bueno, i els joves una escuderia nova i... Bé. Després va quedar municipal tot sol. El nostre minut. Van a poder intermitent, van deixar la Guàrdia Civil allà i per en pas. Mira bé, però ja no els perdem nosaltres. Això no, no, de què van estar, jo. Tu podries mirar per no haver demanat allò com va acabar. L'assistència, dues assistències de ràdio d'Eivissa, va costar 14 minuts. Això mateix cotxe i diferent pilot. Van bé, però no s'ho cal veure un poc. No eren ratlli, eren pujada. Aquest vellat, què és? Ja, encara. Però...
Thank you.
Mario.
I això? Canet de ruta, per favor! Canet de ruta, canet de ruta. 30 segons. Vent!
Sebastián.